És més cara que pena, perquè demà tenia el millor que ara parlar en ell i necessitava no tancar aquesta porta. I perquè sempre la filosofia era que se guanyava més en una gota de mel que en un barril de peu. I varen fer el que varen poder. Jo arriba un moment que ja econòmicament no podia aguantar ja més la meva situació ni res, i vaig deixar pas en el grup a uns altres. I així estem. I anirem mantenint la tradició, entenem la tradició del verb llatí tradere, que vol dir rebre, millorar i entregar. Nosaltres tenim obligació de millorar el grup d'acció valencianista i passar-ho a les generacions futures. Per a mi l'alegria més gran va ser el 9 d'octubre veure la quantitat de jóvens del grup d'acció valencianista. El quart president, en Joan García Santandreu, i del que no vaig a enumerar les seues virtuts ni la seva dilatada història dins del valencianisme, coneguda per tots, diguem de soles que es tracta d'un valencià valent, valencianista de cor i d'accions. Jo no vaig ser el quart president del grup d'acció valencianista perquè els antecessors meus van ser Pere Aguilar i Ximo Romero. Ximo Romero, que morí, va a seguir a Pascual Martín Villalba i és l'home que em va introduir a mi en el grup d'acció valencianista. Quan en l'any 1982 guanyaren el mes de maio socialistes les eleccions, una de les seues primeres promeses i fets perquè compliren era la promulgació de la llei de reforma universitària. Jo ja estava a la universitat en aquest moment i la veritat és que no hi havia sindicats perquè eren il·legals. A partir d'aquest moment, nosaltres que estàvem en el sindicat únic, que era el seu, participàrem en el procés constituent de la Universitat de València. La Universitat de València vivia ja en aquest moment una situació molt convulsa. No era la universitat de la transició on els socialistes tenien els ramals de l'ens educatiu, sinó que era més encara una institució molt més compromesa en el catalanisme que en la política mateixa. Vull dir això perquè, com els socialistes ja estaven en el poder, això del control de la universitat ja no era una prioritat com ho va ser en els 60 i en els 70. En els 80 manaven els catalanismes. Manava, se'n recordeu, el rector La Piedra. I seguís, és veritat, seguís manant el catalanisme a la universitat. En aquella època, quan estàvem nosaltres, es va democratitzar la universitat per mitjà de la promulgació de la llei de reforma universitària. Nosaltres, que hicimos del seu, crearem Alternativa Universitària, que va ser el primer sindicat estudiantil que registrà com a primer sindicat democràtic de la Universitat de València. Que encara ho és, perquè està registrat com a primer sindicat universitari. I en aquests moments, els del naixement d'Unió Valenciana. Jo me'n recordo, perquè tots estan fent història, després faré un futur, estan fent història, però jo me'n recordo que don Miguel Ramón Izquierdo ens convocà als que estàvem liderant una sèrie de grups en la universitat, a fora d'ella, que van tindre una reunió en la Hermandad de Alféreces Provisionales del carrer de la Pau. Van tindre una reunió en Miguel Ramón Izquierdo i van estar raonant i parlant. I en aquesta reunió, don Miguel ens confirma que s'havia fundat Unió Valenciana, que l'havia fundat ell, Unió Valenciana en uns quants, i de la mà de don Manuel Fraga. Bueno, alguns dels que estaven allí, que no teníem
encara una militància valencianista, li varen dir, bueno, però vostès van a seguir tota la vida en Alianza Popular. I ell me diu, bueno, no, de moment jo vaig dir, i el vaig dir per dir alguna cosa, perquè jo, la veritat és que me'n recordo que ho diria per dir alguna cosa, perquè ell se va decidir, encara que després s'ha complit, la veritat és que no el vaig fer amb tota la serietat. Jo li vaig dir, si van vostès en el PP se'ls menjarà. Bueno, jo tenia 22 anys en aquest moment, 25 menys que ara, i la història per desgràcia no s'ha anat a I a partir d'aquest moment, nosaltres començarem una carrera frenética de lucha contra el catalanisme en la universitat, però de lucha de veritat, de lucha de veritat, d'enfrontaments personals, de persecucions, d'agressions. Això va ser un desastre. La veritat és que fins que poguérem constituir en totes les facultats alternativa universitària, el bloc tenia una estructura impressionant per la senzilla raó que el rector La Piedra, que era el primer rector democràtic que tingués, li dona tota la cobertura a aquest sindicat catalanista. I van tindre molts enfrontaments, tremendos. Però la veritat és que nosaltres aplegaren a tindre més de 10.000 vots en la universitat, més de 200 casos de representació en les facultats i en el claustre. I van presentar l'estatut o el que ells diuen l'avantprojecte d'estatuts més de 200 esmenes i una esmena a la totalitat. Quan van presentar aquestes esmenes, el claustre eren 700 persones, entre el PAS, personal d'administració i servici, els estudiants i els professors, perquè com s'havia democratitzat la universitat, qualsevol podria intervindre. I n'eren 700 ahir, diguem-nos de tot. L'avantprojecte d'estatuts de la Universitat de València, preparat per la Comissió d'Estatuts presidida per Josep Guia, no vos podeu ni imaginar la barbaritat que dia. Parlava de la Universitat dels Països Catalans, la Universitat vinculat al fet històric dels Països Catalans, de la llengua catalana, i dia que l'objectiu primordial de la universitat era el desenvolupament del medi ambient i la pau. Aquest era el desenvolupament del medi ambient i la pau, era l'objectiu d'una universitat. En comptes de proclamar que és transmissora de ciència i de cultura, doncs ara m'he dedicat per el cas. Van crear una comissió d'estatuts per estudiar el seu projecte d'estatuts. I l'únic que vaig ser normalet vaig ser jo, perquè tots els demés eren del bloc. Tots els demés eren del bloc. De fet, en les actes, quan ens juntaven en el Paraninfo de la universitat per a votar les esmenes que nosaltres vam presentar, l'Unió Valenciana, recent nascuda, va presentar 30 esmenes, que ningú es va presentar després a defendre-les i vaig tindre que presentar-les jo, defendre-les jo. Doncs les votacions eren 48 o 49 contra 1. I bueno, aconseguiren ells llevar l'avenç de la sapiència, aconseguiren introduir en l'article 7 el català, la denominació acadèmica de català que tant de mal ha fet, però per lo manco estiguérem nosaltres ahí donant la cara. Doncs tot això, perquè vaig treure un article quan me trobé molt a soles a la universitat, encara que era un grapat de gent important, quan estava en el carrer de la Nau, ahí, en el Paraninfo de la universitat, jo vaig fer un article que me'n recordo que isqué en el diari Las Provincias, que era Estatutos para no dormir-C. Estatuts per a no dormir. I parlava de mar i negre, ens juntarem i tal. Volem una universitat al servici del poble, no volem una universitat al servici del catalanisme i de l'igual. I el l'endemà, jo estava fent l'explicació de la defensa